de violència. La gent sensible del planeta, sabeu que està en aquests moments llançant-se al carrer per manifestar la seva repulsa, i el bloc pensem que Gandia i els seus representants polítics reunits en el plenari hem d'afegir-nos a aquest crit perquè no podem restar impassibles a aquesta vergonya de la mateixa manera que ho hauríem de fer amb molts altres conflictes arreu del món. I per això hem presentat aquesta moció que teniu en les vostres mans, que no és en absolut una moció política, sinó simplement humana, i que l'hem redactada al marge del nostre posicionament polític en defensa del dret d'autodeterminació del poble palestí per a que siga aprovada per unanimitat. En ella, com veieu, demanem el rebuig a l'atac de l'exèrcit israelià i que cesse immediatament perquè pugui entrar l'ajut humanitari a la zona, alhora que exigim una eixida pacífica i diplomàtica al conflicte per a que el poble palestí i també l'israelià puga viure en pau i llibertat i no, com declaraven diverses organitzacions no governamentals pro drets humans en l'informe de març del 2008, en eixa càrcel que és la Franja de Gaza, o com ha declarat recentment